A primera divisió, males notícies per al Real Madrid. Marco Asensio estarà 10 dies de baixa. El mallorquí pateix una lesió muscular de la cama dreta. Asensio es perdrà el partit contra el Màlaga, el de Copa contra el Fuenlabrada i probablement la visita a Sant Mamés. La imatge a l'entrenament ha estat aquesta. Sergio Ramos amb una màscara que li protegeix el nas després de la fractura al tabic que va patir el Metropolità. El central ha provat sensacions, juntament amb el cos tècnic, decidirà si juga contra el Màlaga. Es poco, pero tiene algo. Entonces, bueno, mejor, como siempre, perder 3-4 días que, bueno, seguir y hacerse más daño.